totes i a tots. És un orgull i un plaer poder encetar aquest acte, que enguany es reestrena en un nou format, la publicació festera, i que esperem que tinga un llarg futur perquè es quede al nostre poble com una tradició més de la festa. Un acte per donar a conèixer i publicar la festa i tota la seva programació. Així que, sense més, vos volem presentar al publicador d'honor d'aquest 2022, perquè desvetlle el secret millor guardat i el disseny dels nostres cartells. És un rapsode pegolí que recitarà un poema propi que ha fet junt a Paco Pasqual Soler dedicat a les festes de moros i cristians. Demanem un fortíssim aplaudiment per a Joan Femení Amàs, publicador d'honor 2022. Pot ser un jardí estrellat on vagin les ànimes dels guerrers valerosos quan moren en combat. Dos cultures enemigues, dos religions enfrontades, l'Islam, el cristianisme, Mahoma, Jesucrist, Jaume I, Al-Arraq. Cimitarres i espases esmolades llueixen en la llum del sol a tren d'alba. Sonen els clarins de la guerra al camp de batalla. Desperteu, que la conquesta avança. Resisteix, però la muntanya, muralla de cingles. Per tot es succeeixen ambaixades, pactes, treves, traïcions. Victòria o mort! La lluna bereber plora. La creu trinitària crida. Cau el silenci i la nit de dol és negra con la gola d'un llop. Creu i mitja lluna, l'epopeia de la nostra festa, l'epopeia de les nostres arrels, l'epopeia del nostre destí,
pegolins i pegolines, viviu-la! Amb el cartell i els estandards de la festa ja onejant en els balcons d'aquesta vila i en el nom de la Corporació Municipal i de tots els pegolins, li faig entrega de les claus dels 3 portals de la Villa Reial de Pego, perquè des d'ara fins al diumenge 26 de juny vos encarregueu de fer-nos reviure la nostra història i organitzeu unes immillorables festes de moros i cristians 2022, tot esperant que accepteu aquest repte. Benvolgut regidor, en nom dels festers i de les festeres d'aquest poble, acceptem de bon grat aquest repte. Serà per a nosaltres un orgull vestir el nostre poble amb les seues millors gales, perquè els propers dies 23, 24, 25 i 26 de juny tinguin lloc la Fira i Festes de Moros i Cristians de Pego 2022. Festeres i festers, les claus de la vila són nostres i ara tenim la gran responsabilitat de fer vibrar de nou el nostre poble. Per això, vos deixem amb les nostres bandes. Elles són l'ànima de la nostra festa i interpretaran una peça que esperem esdevinga un estendard dels moros i cristians de Pego. El pas doble Villa de Pego, composat pel mestre Albero, que serà interpretat per l'agrupació musical de Pego i la Unió Musical de la Vall d'Ebo, sota la direcció d'Ignasi San Juan Rodrigo. Festeres i festers, per fi ha arribat l'hora. Feu que vibren de nou tots els carrers del nostre poble, al pas de les marxes i dels pasdobles. Revivim de nou la història. Avant la banda! Avant la música! I avant la festa!
Santi, molt bé.